l'escola Santana perquè té un pati molt gran i els mestres són genials. Vine a conèixer Santana per les assignatures tan xules que fan ací. Ara els escacs de nosaltres. M'agrada el juguet de la coda de Santana. Vine a Santana i veuràs quines vistes més precioses. Vingueu a l'escola de Santana perquè n'hi ha un castell, perquè des del pati veig la platja. Vine a l'escola Santana perquè té una aula d'ordenador genial. M'agrada Santana perquè les mestres són molt faeneres i ens ajuden molt a treballar. Apunteu-se a Santana. A Santana perquè juguem a pilota i tinc un equip fantàstic. I n'hi ha molts xiquets i podem jugar amb ells. El que més m'agrada és que vinguen nous alumnes i que vagin nous amics i també aprendre noves coses. Vine a l'escola de Santana.